El Fons Català de Cooperació és l'eina dels ajuntaments catalans per fer polítiques de cooperació internacional. Va néixer l'any 1986 i el formen més de 300 ajuntaments que representen el 85% de la població a Catalunya i més de les 4 diputacions i l'àrea metropolitana. És per això que avui parlem amb Jordi Quadras, president del Fons Català de Cooperació. Senyor Quadras, benvingut i gràcies per atendre els micròfons de Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies, un plaer ser aquí. Doncs primer preguntar-li aquesta pregunta òbvia després d'aquesta introducció, per què ha vingut vostè avui a Tarragona i quines són aquestes actuacions d'àmbit territorial que voldria destacar. Hem vingut a Tarragona per entrevistar-nos i fer la visita institucional d'inici de mandat amb la presidenta de la Diputació de Tarragona, perquè és l'òrgan que té el contacte directe amb tots els municipis de la demarcació i nosaltres, la Diputació sòcia del Fons i també altres municipis de la demarcació, en aquests moments 32 municipis, 32 ajuntaments de la demarcació de Tarragona són socis del Fons, més dos consells comarcals i la mateixa Diputació, i un dels objectius de la reunió era establir les bases per enfortir aquesta aliança amb les terres de Tarragona i sobretot poder créixer en el nombre de socis. També parlar del pla estratègic de cooperació que s'ha de fer des de la Diputació de Tarragona i on nosaltres ens hem ofert a col·laborar amb la nostra experiència, la nostra visió del món de la cooperació municipalista i sobretot això, mirar de com podem fer que a Tarragona hi hagi més ajuntaments socis del Fons Català i que apostin per aquesta eina, per aquesta institució que és el Fons, per fer possible projectes de cooperació internacional. Sí, en aquest fet no podem obviar, no?, el que és l'actualitat, el fil del que dèiem, aquest projecte d'ajuda a Gaza que es finançarà gràcies a aquests 100.000 euros que s'han aconseguit dels ajuntaments catalans, no?, una mica aquesta cooperació, una mica la tasca, no?, que fan des del Fons Català de Cooperació per intentar pal·liar algunes de les coses, com és el cas de la guerra. Sí, nosaltres tenim tres maneres d'actuar als països del sud global on actuem. Una manera són els projectes que hi tenim en marxa, amb diferents projectes tangibles, amb finançament dels ajuntaments que arriben als governs locals d'aquests països on actuem, com Gàmbia, com Hondures, com Guatemala, com la zona dels Balcans. Una segona manera d'actuar és la cooperació tècnica, que no són projectes tangibles, sinó que és que tècnics dels ajuntaments catalans col·laboren amb els governs locals d'aquests països del sud global per explicar com fer amb èxit polítiques d'igualtat, com fer amb èxit polítiques de reciclatge, com fer amb èxit polítiques de seguretat. És a dir, quan hi ha una necessitat d'algun govern local d'aquests països del sud global i que volen tenir el coneixement tècnic en base al que es fa aquí, doncs hi ha aquest altre àmbit que és la cooperació tècnica. I que és un treball més, entre cometes, en espècies, més intangible, però d'un gran empoderament pels governs locals, perquè nosaltres la cooperació sempre la fem des d'una visió no paternalista. No hem d'anar allà a explicar com es fan les coses, sinó que hem de donar les eines a aquests països perquè puguin empoderar-se i perquè puguin tenir el propi camí, ajudant nosaltres fins on ho necessitin. I el tercer àmbit d'actuació que tenim són les campanyes d'emergència, com aquesta que vostè comenta, en aquest cas per l'esclat de la guerra de Gaza, campanyes d'emergència que convoquem i recollim fons de manera excepcional quan hi ha un desastre natural o un conflicte bèl·lic. Va ser el cas d'Ucraïna, que vam recollir més de 700.000 euros, el cas del Marroc amb més de 300.000 euros, quan hi va haver el terratrèmol de Turquia i el Kurdistan a Síria, doncs també vam fer una campanya d'emergència. L'última que hem convocat, malauradament, perquè ens agradaria no haver de convocar aquest tipus de campanyes, perquè voldria dir que és un món sense desastres naturals o sense conflictes bèl·lics, la darrera que hem convocat és la de Gaza. Hem recollit 100.000 euros i hem fet ja una primera aportació de 48.000. Aquests 100.000 euros s'han recollit amb aportacions que han fet els ajuntaments de Catalunya, però també privats, que a través d'un bízum, amb una acció tan senzilla com aquesta, també es pot fer l'aportació. És una campanya que, per cert, continua oberta, per tant, tothom qui vulgui es pot connectar a les xarxes socials del Fons Català o a la nostra pàgina web i trobarà la manera de fer una aportació, en aquest cas per la campanya d'emergència per la guerra de Gaza. Dels 100.000 euros recollits hem fet ja una primera aportació de 48.000 per un projecte mèdic, en aquest cas per la conversió de dues furgonetes en dues ambulàncies, en dues unitats mèdiques descentralitzades, amb 6 professionals mèdics sanitaris en cada una d'aquests convois i que a través d'una ONG palestina doncs hem trobat la manera d'ajudar
a la Franja de Gaza, perquè són dues ambulàncies que poden entrar sobre el terreny, i de moment és el projecte que tenim en marxa a l'espera de que n'hi puguin haver més, sobretot a l'espera de que hi hagi un alto al foc o s'obrin corredors mediterranis que ens permetin actuar amb més seguretat en aquesta zona. Al fil del que ha comentat, d'aquesta guerra d'Ucraïna, que també han actuat amb aquests 700.000 euros, aquest prop d'un milió d'euros que esmentava, en què consisteixen exactament aquests projectes, sobretot encarant-nos en aquesta qüestió, en aquests conflictes bèl·lics que, malauradament, aquests darrers anys doncs, han sigut l'ordre del dia, també? En el cas d'Ucraïna, són ja fa 2 anys de l'esclat de la guerra, per tant, són projectes que estan més aviat en una fase de finalització, però han estat 16 els que hem impulsat. Per exemple, acompanyament psicològic, acompanyament mental als infants refugiats de la guerra, en aquest cas amb Pallassos Sense Fronteres, una ONG catalana que, per cert, aquest any compleix el seu 30è aniversari. I també un altre exemple d'aquest 16 és l'acompanyament també a dones refugiades i, a més, víctimes de violència masclista, també amb un acompanyament en l'àmbit de la salut mental. També preguntar-li si creu vostè que Catalunya i més concretament també el món municipal català si estem a l'alçada del que exigeixen en el temps en l'àmbit de la cooperació i també de la solidaritat internacional, no? Si aquí Catalunya es troba, no, en aquest àmbit de la solidaritat i la cooperació, s'ha de treballar un pèl més. D'entrada, Catalunya està molt conscienciada en l'àmbit de la solidaritat i la cooperació, perquè hi ha moltes entitats històriques que fa molts anys que s'hi dediquen, i un exemple és el Fons Català, que complirem 40 anys l'any 2026. El Fons Català és una mostra d'aquesta consciència pel que passa a l'àmbit global que tenim des de Catalunya, i a través de la solidaritat, la cooperació, tenim les eines per ajudar aquests països del sud global. El Fons Català va néixer l'any 86 a les Terres de Girona, a Salt concretament, fruit de 6 ajuntaments i 3 entitats que van decidir agrupar-se per fer polítiques de cooperació i crear aquesta associació de municipis, aquesta institució que és el Fons Català. Un projecte pioner, pràcticament únic arreu d'Europa i arreu d'Espanya, que és la unió dels ajuntaments, cada un amb els seus projectes, en una guardiola superior, que és el Fons Català, per fer que aquests projectes puguin arribar als territoris. Per tant, és una mostra de que sí, que hi ha un sentiment solidari, un sentiment, una sensibilització en l'àmbit de la cooperació, però evidentment hem d'anar més. Una manera molt clara de demostrar-ho és el 07, que hi ha una recomanació de l'ONU que es va fer l'any 1972 que va demanar als països, dels països anomenats rics o amb un PIB més important o més desenvolupats, que poguessin aportar un 0,7% dels seus recursos als països del sud global. Això va ser el 72. De tots els països del món només n'hi ha 4 que compleixin amb aquest 0,7, i seguint amb aquest mateix compromís, nosaltres a nivell municipal incentivem que hi hagi també una aportació del 0,7, en aquest cas un 0,7 dels ingressos propis de l'Ajuntament, és la fórmula que hi ha estipulada, que els ajuntaments catalans puguin fer aquesta aportació per polítiques de cooperació. Són pocs els ajuntaments catalans que en aquests moments ho fan, una quinzena, uns 17 aproximadament, tot i que representen un 30% de la població de Catalunya. Molts altres s'hi apropen, el 0,5, el 0,4, el 0,6, però un dels objectius és incentivar també aquesta solidaritat i arribar a aquesta xifra del 0,7, que és el compromís que hi ha a nivell global de que els països més rics puguin destinar als països amb més dificultats o més desfavorits. Fer una mica de balanç en aquest sentit. Aquesta situació en la que ens trobem actualment, creu vostè que estem en una situació molt diferent o pitjor de la que fa 2 dècades, per exemple, també quan va arrencar el segle, amb aquestes guerres que tenim per Europa, també en Orient Mitjà, també aquests desastres naturals que també esmentava, la situació és una mica pitjor o ens hem anat readaptant? Malauradament, l'escenari global va pitjor, tot i que no ens agradaria que anés així, i tot i que nosaltres tenim l'esperança i sempre veiem el got mig ple. Però hem de ser conscients del món al qual ens estem enfrontant, un món que té més guerres. Hi ha una dada que fa posar la pell de gallina, i és que el 2023 ha sigut l'any amb més guerres arreu del món després de la Segona Guerra Mundial. Per tant, l'any amb més guerres després de la Segona Guerra Mundial ha sigut el 2023. És una dada que ens ha de fer reflexionar moltíssim. Una de cada 6 persones del món està vivint en aquests moments una guerra.
El 2023 també és un any on hi ha hagut rècord de demandes d'asil. 1,6 milions de persones han demanat asil a un altre país per qüestions de seguretat o de refugi. I també hi ha hagut el rècord de persones desplaçades a causa d'aquests conflictes, que són 114 milions de persones han hagut de deixar casa seva, ja sigui en migracions dins del seu mateix país o en migracions a altres països o altres continents, també fruit d'aquesta situació d'inestabilitat. Això pel que fa al capítol de les guerres. Per tant, estem pitjor i n'hem de ser conscients, perquè el primer pas per millorar una situació és ser conscient de la fotografia que tenim. El canvi climàtic és l'altre gran àmbit que genera incerteses arreu del món. I la falta d'aigua, per exemple, anirà més. Ara una tercera part de la humanitat té escassetat d'aigua. Es calcula que l'any 2030 seran dues terceres parts les que tindran escassetat d'aigua i probablement nosaltres estarem dins aquestes dues terceres parts. Això provocarà, es calcula, 700 milions de persones que s'hauran de desplaçar, que hauran d'agafar el camí de la immigració. I en l'àmbit de l'aigua també, la falta d'aigua fa que hi hagi un encariment dels preus dels aliments. La falta d'aigua està posant en dificultats en aquests moments el canal de Panamà, que necessita moltíssima aigua diàriament perquè funcionin els sistemes que tenen perquè els vaixells puguin passar el canal de Panamà, i si els vaixells han de fer una ruta més llarga, doncs els preus s'encarinaran. O la falta d'aigua està provocant també un encariment exponencial d'un producte tan bàsic de l'alimentació de molts països amb dificultats, com és l'arròs. L'arròs s'ha incrementat el seu preu en molts països un 30%. Això és inassumible per moltes persones que s'alimenten bàsicament d'aquest producte i el combinen amb altres productes, però l'arròs és un aliment bàsic de la dieta de molts i molts països d'aquest sud global on nosaltres actuem. Per tant, un canvi en els preus, un encariment d'aquest producte tan bàsic fa que moltes persones tinguin dificultat a l'hora d'accedir a una alimentació i a una nutrició que seria l'adequada o la recomanable. Per tant, guerres, canvi climàtic estan dibuixant un món amb moltes més dificultats del que teníem quan vam iniciar el mil·lenni. I a tot això també li sumem les crisis que estan vivint òrgans multilaterals que havien de garantir precisament la pau, la justícia, els drets humans, com és l'Organització de les Nacions Unides. És una organització que té dificultats per actuar i per imposar la seva veu i les seves decisions, perquè hi ha altres països molt poderosos que veten certes decisions, com ha passat, per exemple, amb el Consell de Seguretat de la ONU en el cas de la guerra de Gaza. Sortim d'un any on hem commemorat també el 75è aniversari de la Declaració dels Drets Humans, i és indignant i és una vergonya com aquesta declaració encara està per complir en molts països del món, i que països que van firmar aquesta declaració al seu moment sembla que se n'hagin oblidat a l'hora de demanar certes explicacions i a l'hora de pressionar aquells països que no compleixen amb aquests drets humans, començant pel que està passant en aquests moments a la Franja de Gaza, i podríem seguir amb moltes altres guerres, perquè de guerres al món en coneixem dues. Segurament si sortim al carrer i diem quins països del món estan en guerra, molta gent dirà Ucraïna i Gaza, Palestina en aquest cas. Però no, hi ha una trentena, una quarantena de guerres obertes en aquests moments arreu del món, i la Declaració dels Drets Humans hauria de ser un dels puntals per evitar tot això, i sembla que en determinats moments sigui paper mullat, i això provoca una certa impotència, una certa vergonya de com tots aquests mecanismes que ens vam dotar a nivell mundial després de la Segona Guerra Mundial perquè no es produïssin situacions semblants, veiem com ara el món està caminant enrere i ens estem apropant als desastres que es van viure a la humanitat fa unes quantes dècades. Tot i així, nosaltres tenim esperança en que la nostra funció, la nostra missió, que és la de treballar en la cooperació internacional, ens apropa, encara que sigui en petits passos, a aquest món més just que volem, però hem de ser conscients de quina situació vivim. Però sí que estem segurs que sense institucions com el Fons Català de Cooperació, el món encara seria una mica més injust del que és en aquests moments. Per tant, mentre hi hagi camí fer, nosaltres el farem veient el got mig ple malgrat totes les dificultats i amb l'esperança de que aquest món just al que volem arribar, hi hem d'arribar i hem de lluitar per arribar-hi, per anar-nos-hi apropant. Posem en solfa un concepte per ampliar-lo en aquest sentit, que és el compromís del 0,7%.
El compromís del 0,7% és aquest compromís que li explicava de destinar, és una xifra per dir quants diners hem de destinar a la cooperació internacional. Doncs a nivell internacional el que es creu just i adient doncs és aquest 0,7%. En un cas d'un ajuntament, i ho explico amb més detall, és el 0,7% dels seus ingressos propis, per tant, IBI, taxes, tots aquells ingressos que són propis de l'Ajuntament i que l'Ajuntament regula a través de les seves ordenances municipals i taxes i impostos municipals, doncs, de tot el que recull, un 0,7% del que recull és que ho pugui destinar a cooperació internacional. Aquest és l'objectiu i aquesta és una de les nostres línies d'actuació i de sensibilització a nivell municipal perquè sigui possible aquesta aportació del 0,7%. I de vegades algú pot dir, home, s'aporta als països tercers i no s'aporta aquí. No, són accions que es fan de manera paral·lela i aquest 0,7% evidentment no treu recursos a altres polítiques que evidentment, clar que sí, són necessàries aquí al país. Però hem de pensar també que quan parlem d'immigració, quan parlem de canvi climàtic, si fem una acció en cooperació internacional contundent i perdurable en el temps, estarem en el fons fent front també al fenomen migratori i empoderant aquests països i donant oportunitats a les persones que han d'emigrar i que no tenen ara mateix una elecció i que la immigració acaba sent una obligació. Ningú vol marxar del seu país. Si tu marxes del teu país perquè no tens una altra sortida, doncs si fem polítiques de cooperació internacional en aquests països on hi ha aquestes necessitats, potser estarem evitant que aquestes persones hagin d'agafar el camí de la immigració amb el que suposa de desarrelament, de dificultats, de perillositat moltes vegades, i estarem empoderant-los també en aquests països d'origen. Per tant, la cooperació també serveix per això, no? per evitar certs fenòmens que potser després aquí també són complexes de gestionar. És un dels àmbits doncs, que ens ajuda a donar oportunitats a tothom allà on tothom les vol tenir, que és a casa seva, que és el seu país. I en el canvi climàtic exactament el mateix. Si fem projectes d'accés a l'aigua, per exemple, amb l'Ajuntament d'Amposta, un projecte que estem fent en un delta del Senegal d'evitar que l'aigua salada es vagi menjant l'aigua dolça que alimenta el delta, doncs estem fent el mateix, lluitant contra les conseqüències del canvi climàtic i empoderant aquestes comunitats locals. Mm-hmm. Mira, ara has esmentat un projecte de Tarragona, un projecte de la demarcació, si també, no?, posar en valor una mica més aquests projectes de la demarcació, si n'ha de destacar algun en què Tarragona o algun dels municipis de la demarcació n'ha sigut pioner o n'ha destacat, sí. Quin seria? Tenim diferents projectes dels molts que s'han fet al llarg dels darrers anys, des de que cada ajuntament s'ha entrat al Fons Català com a soci, però per exemple, comencem per Tarragona. Tarragona va finançar, va col·laborar en la construcció d'un centre cultural i educatiu en un municipi de Nicaragua, en aquest cas que es diu Sant Ramon. L'Ajuntament de Valls va fer possible la instal·lació d'un sistema d'aigua potable a Chajal, que és un municipi de Guatemala. L'Ajuntament de Tortosa va fer possible el dret a l'habitatge per persones amb diversitat funcional en un poble de l'Índia, Kaliandurk. I l'Ajuntament de Reus, per exemple, va fer possible infraestructura vial, carreteres, millora de connexions a Guatemala. I en el cas d'Amposta que li deia, doncs aquest treball, amb l'experiència que hi ha a Amposta en el Delta, doncs aquest treball d'evitar que l'aigua salada entri al Delta de Casamans, en aquest cas al Senegal. Mm-hmm. Són cinc exemples dels molts altres projectes que podríem trobar que han sorgit des de Tarragona i que s'han fet possible des de la demarcació. I aquesta tasca, no? Aquests projectes de caire social que tenim al nostre territori, també preguntar-li una mica com es difon, no? Com es distribueix, si potser aquesta tasca és un pèl desconeguda i com es fa, no?, per intentar cada cop més donar a conèixer aquesta tasca que fa no només ja també al territori de Tarragona, que han esmentat ara, sinó també arreu del territori de Catalunya, no?, en aquest fons de cooperació, sobretot en aquesta solidaritat que també s'ha de remarcar, i com s'arriba, no?, com aquesta figura del Fons Català pot engrandir-se d'alguna manera. Mira,
Agrair-vos l'espai que ens esteu donant, per exemple, a Ràdio Ciutat de Tarragona. Arribem d'aquesta manera, fent territori, és un dels objectius del mandat i que jo he agafat també com a president, de fer territori. He estat ja a Girona, he estat a Lleida, he estat avui, soc a Tarragona, a Barcelona, evidentment, perquè la nostra seu és a Barcelona, i fer territori, visitar les ciutats, visitar els ajuntaments, visitar avui, per exemple, la Diputació, visites institucionals, també reunions amb les comunitats migrades del territori per explicar-los quins projectes fem als seus països. Estava fa dues setmanes amb la comunitat hondurenya, per exemple, de Girona, explicant també quins projectes tenim a Hondures, i presència també, doncs, als mitjans que ens obriu les portes per explicar la nostra acció, per conscienciar la població sobre la importància de la solidaritat i la cooperació i la importància de que el seu ajuntament faci polítiques en aquest sentit. Hi ha una xifra també d'una enquesta que vam fer fa un parell d'anys des del Fons Català que diu que 7 de cada 10 catalans, per tant pràcticament una majoria, recolza que el seu ajuntament faci polítiques de cooperació internacional. A la pregunta de "estàs d'acord que el teu ajuntament dediqui recursos a la cooperació internacional", hi ha un ampli consens, una àmplia majoria de la població de Catalunya, lligat amb el que dèiem abans també d'aquesta solidaritat que hi ha a Catalunya, està d'acord en que el seu ajuntament faci aquesta aportació. Per tant, incentivar-ho, explicar-ho, sensibilitzar i posar en relleu tota l'activitat que fem amb aquests 5 projectes que li he explicat, que han sortit des d'aquí, des de les terres de Tarragona, des de la demarcació. Doncs hem millorat la vida de molta gent. No ho podríem xifrar, però molta gent li ha canviat la vida gràcies a aquest centre cultural i educatiu que s'ha fet a Nicaragua, o gràcies a que han tingut accés a aigua potable en aquest altre projecte a Guatemala. Al final ens hem de quedar en això, en com podem millorar la vida de les persones que ho necessiten per poder tenir unes condicions de vida dignes, i com ho podem fer des d'aquí amb aquesta aportació del 0,7% dels nostres recursos, que evidentment no desquadra cap pressupost municipal i que és una aportació amb diferents granets de sorra. Si cada ajuntament, doncs, la fa, podem arribar a fer aquests projectes de canvi, aquests projectes concrets, i que darrere aquests projectes hi ha persones amb noms i cognoms, perquè una de les especificitats que tenim des del Fons Català com a política municipal que nosaltres tenim com a principi, que creiem, és que tots els projectes són molt concrets, els podem tocar, els podem veure, i podem veure quines persones, conèixer les persones que se'n beneficien. Per tant, tothom sap on van a parar els recursos, perquè està molt concretat i són projectes, ja li he anomenat, amb uns beneficis instantanis per les comunitats que el reben. Senyor Quadras, ja per anar acabant l'entrevista, anar recollint una mica tots aquests conceptes que hem anat explicant al llarg de l'entrevista, una d'aquestes preguntes que també és arribar una mica al ciutadà, no? Què li diria a aquell ciutadà que ha de destinar una mica aquesta ajuda també que necessita en aquests països que dèiem, no? Amb aquesta necessitat, com és el cas de Gaza, és el cas d'Ucraïna, és el cas també de desastres naturals que afecten també a territori internacional, que els hi diria, no? Sobretot al ciutadà més proper, en aquesta destinació de recursos que també són importants per aquesta cooperació i solidaritat. Doncs que quan veuen les notícies i s'indignen amb el que està passant a Gaza o en altres territoris del món, doncs la manera de canviar-ho no és opinar davant el televisor o fer un tuit, sinó la manera de canviar-ho realment és aportar allò que cadascú bonament pugui, però per poc que sigui ja és útil, i per la persona potser és molt, doncs benvingut. L'aportació que sigui és benvinguda per aconseguir canviar les coses, i les coses canvien si passem a l'acció, i una manera de passar a l'acció és destinar recursos a aquells organismes que ens dediquem a la cooperació internacional. Ningú pot agafar la seva maleta i anar-se'n en aquests països allò per lliure. L'aportació que tenim des d'aquí és institucions com la nostra, doncs, que permeten ajudar, i amb aquestes aportacions, per petites que siguin, és igual, per poc que a vegades algú pensi és que és molt poc destinar això, és igual. Qualsevol quantitat, la que la gent pugui, doncs és sempre benvinguda, i en aquest cas, en les campanyes d'emergència, és on nosaltres obrim la porta als fons privats, a les donacions particulars, perquè la resta de projectes van només en pressupost municipal des dels ajuntaments, però sí que les campanyes d'emergència, Ucraïna, Marroc, Turquia i Gaza, sí que hi pot haver aquesta aportació a través de Visum, facilíssim,
en la campanya que la persona vulgui ajudar. Això a les nostres xarxes hi és tot, i a la nostra pàgina web també. Senyor Jordi Quadras, president del Fons Català de Cooperació, moltíssimes gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres i sobretot per apostar, no, a aquesta solidaritat i cooperació també des de l'àmbit local fins a l'àmbit també internacional dels més desfavorits. Gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres.